En el doble grau s'estudien quatre llengües, el català, el castellà, l'anglès i el francès, tant la part cultural com la llengua en si. En aquest grau es donen eines que ens ajuden a gestionar i solucionar els aspectes lingüístics de la societat i el seu multilingüisme a través de la mediació lingüística. Un dels aspectes que més es treballen és la traducció, tant tècnica com general, i es fan traduccions de textos audiovisuals i literaris.